això, la solució final, deixeu-m'ho dir així, és quan ens carreguem també de raó en aquest, deixeu-m'ho dir així, procés de dilatació de seguir el mandat de l'1 d'octubre. Com es reaccionar a les institucions internacionals? Les institucions europees segueixen l'ortodoxia. Jo no em preocuparia gaire. És a dir, segueixen l'ortodoxia diplomàtica, conservadora, lògica, de no volem dir-ho. Però tots diuen una cosa que a nosaltres ens pot semblar molt, molt tèbia, però que és duríssima respecte a l'estat espanyol. L'estat espanyol diu no hi ha diàleg possible i mediació. I totes les institucions europees diuen que aquest conflicte s'ha de solucionar pel diàleg. De fet, hi és un toc d'atenció dins de l'ortodoxia diplomàcia. Però en qualsevol dels casos, el que ens ha de preocupar i el que ens compet és anar veient les reaccions que puguin haver després d'una declaració d'independència. Deixeu-m'ho dir així. No podem pretendre als catalans que ens reconegui algú des de fora si encara no ens hem reconegut nosaltres a nosaltres mateixos. És molt gros, això. És a dir, en tot cas, reconegui-se amb vostès a vostès mateixos i després em fan la pregunta. Però no me la facin la pregunta abans. Per tant, tranquil·litat en el procés internacional, perquè, entre altres coses, sí que les institucions europees han seguit l'ortodoxia, però no tant els països individualment. I no els hi tocaria fer, perquè, torno a dir, encara no ens hem autodeterminat com a poble l'1 d'octubre, però encara no hem fet la declaració formal. Però, malgrat això, les declaracions del primer ministre de Bèlgica, Dinamarca, Luxemburg, Finlàndia, Eslovènia, Rússia, ja ho sé, és el Putin. I què? I què? Deixeu-m'ho dir així. Els catalans ens hem passat anys i panys sent els defensors de les grans causes del món. Sí, home, i ho seguirem sent. Però per una vegada, que tothom es preocupi de la nostra causa. Per tant, no preguntarem...